Casa Papallones. Primer programa dirigit al públic infantil a Ràdio El Xinet per Papallona Xove. Amb vosaltres, els dimarts. De 6:30 a 7 de la vesprada en Ràdio El Xinet. Benvinguts i benvingudes de nou a Casa Papallones. Soc Teru i avui m'acompanyen dos voluntaris de Papallona que són ben asseats i retemplats. Tenim a Vicky. Hola, Vicky. Hola, bona vesprada. I a Enric, que ja és un només de Casa Papallones. Enric, que és la canya i la risa. Exacte, per què? Perquè anem a parlar avui d'un tema que a mi la veritat és que m'agrada molt i disfrute molt. Exacte, de la risa. Perquè tot qui em coneix diu que em ric molt i que no pare de riure, que tot me fa risa. Però quan n'hi ha que prendre les coses seriosament, sé controlar-me. I vosaltres què? Què em podeu dir de la risa? És molt contagiosa. És molt contagiosa. Efectivament, una de les coses de la risa és que si per una tonteria, la que siga, a un amic teu li entra un atac de risa, a tu automàticament t'entra també l'atac de risa i podeu estar ahí un bon rato riguent. Enric, t'ha passat alguna volta això? Sí, moltes. I saps què, Teru? Què? Un dia sin reír es un día perdido. ¿Sabes qui dia aquesta frase? Me sona, aquí. Charles Chaplin. Ah, és que Charles Chaplin era un entès de la risa. Veritat? I Sí. no res. Que també m'agradaria dir que si no rigueu lo suficient, malament. Per què? Perquè el riure també porta beneficis, tant psicològics com socials. Com per exemple, vosaltres sabíeu que riure augmenta l'autoestima? No ho sabíeu? No. Pues ara ja ho sabeu. Heu de riure més per augmentar l'autoestima. Ens fa sentir-nos plens, alegres i vitals. És que se nota, no? Una persona que és molt risuenya, que diuen... Aquest pareix que tinga molta energia. I molt feliç. Sí, és efectivament. La risa dona felicitat. Tu somriu-hi que demà te pot faltar alguna dent. Ja ha passat. Però tu pensa que la risa no és el mateix que somriure? No és lo mateix, La risa és involuntària. I el somriure es considera suau i silenciós. Sí. I també... Com diu Tomàs, és per a ligar. Tenim així el savi Tomàs, que ens ha dit uns consells abans d'entrar en directe, que per cert, i una cosa que ens distingeix, a part de ser diferents, també cada un té una risa. I tu quan sents una risa d'algú que coneixes... Distingueixes a la persona solament per el riure. Exacte. A mi me diuen que me ric igual que ma mare. ¿A vosotros vos han dit algo parecido? Filla eres. Ja, però que me ric igual que ma mare. Que quan t'agafa el telèfon i diguen ai, m'havies paregut a mare encara, però la risa... També ens ajuda a relaxar-nos i així podem reduir les tensions físiques i mentals. Qui no s'ha quedat a gust després d'un atac de risa d'haver-se pegat les llàgrimes que te cauen, que se te quedes en la glòria quasi, Veritat? Sí. Bé, i què és el que més risa vos donaria ara mateixa? Per exemple, veure caure algú? Això? A tu de la cadira. Pues mira, segur. Tu segur A veure que que caus. A mi em feia molta risa un actor que no parlava. Mr. Bean. Ah. Ei, ja te la di jo, A tu t'agradava molt? Per què, Enric? Em feia molta risa. Per Jo què? aplegava el dia de la sèrie i li dia a ma mare va, anem a veure'l. En lo lletget que era, Vicky. Pobre. Ai, pobre. Però veus? Era graciós. Era simpàtic. Lletget però graciós. Sí, a mi també m'agradava molt. A mi el que fa ara molta risa és el presentador /actor / de tot, Arturo Valls. És molt bo, molt bo. Mira, me ric molt. I jo no te fas risa. No, ja no. Que no, Enrique, és broma. Ai, mira, jo avui parlant de la risa no puc parar de riure. I ens sabries dir alguna curiositat de la risa, Vicky? Clar, dona. A veure. Mira, tu saps que utilitzem 13 músculs per a somriure? 13 músculs. I pareix això, pareix mentira, però sí, 13 músculs. Mare meva. Jo 14.
Per què? Perquè sí. I bueno, tu saps que... Bueno, i també una de... A veure, ja que hem dit que quan riguem manegem 13 músculs, pues sabíeu que obtenim els mateixos beneficis si riguem 100 vegades al dia és com remar 10 minuts? Imagina't, Enric. Val la pena estar riguent tot el dia, no? En compte d'anar al gimnàs, a fer-nos unes risses. Ai, és de veres. Pareix mentira. I que els xinos riuen més que qualsevol altra cultura del món. Jo crec que això ja ho intuïem, no? Tenen els ulls de risa. Ai, a mi que... A mi m'acaba d'entrar un atac de risa. Esperem que els nostres oients estiguen rient també ara nosaltres. Tu saps que el volum de la teva risa és directament proporcional a la serietat de la situació a la que te trobes? Home, clar. Avui no estàs gent sèria. Home, però és que avui no fa falta estar seria. Vale, però imagina't vale. que estàs en una reunió important con los altos cargos de lo que siga i per lo que siga tindrà l'atac de risa perquè t'has recordat del xiste que t'han contat este matí. Pues, O t'han contat en casa papallones. o en casa papallones. Que tens algun xiste per ahí? Pues vindria No ho ideal. sé, a lo millor sí. Mira. Pues diuen que els metges grecs antes prescrivien als seus pacients visites a salons de comèdia perquè riure's sana tant físicament com l'ànima. Com vos heu quedat? Home, estaria bé anar al metge i que te diguera «Ei, vés-te'n al teatre esta nit a pegar-te unes risses». És una bona recepta, no? Va, vols un xiste? Vale, va, un xiste. Però te l'he de contar en castellà. Vale. Va sobre clase. Es un poquete infantil. Bueno. Pepito estaba en el salón de clase cuando la profesora les deja a los niños una tarea de dibujar un paisaje. Al siguiente día, la profesora recoge las tareas. Lupita, tu tarea. Aquí está, profesora. Es un bosque con animalitos. Muy bien, Lupita, dice la profesora. Juanito, tu tarea. Aquí está, profesora. Es un desierto con los camellos y cactus. Muy bien, Juanito. Pepito, tu tarea. Aquí está, profesora. Y le lleva una hoja en blanco. ¿Pero qué es esto, Pepito?, le dice la profesora. Mire, profesora, es una vaca comiendo pasto. ¿Y el pasto, Pepito? Se lo comió la vaca, contesta Pepito. ¿Y la vaca?, pregunta la profesora. Se comió el pasto y se fue. Es roïn, però... És bé? És bé? És bé? Sí. És risa. És risa? Que és rima. Què és el que importa? Pues mira, una altra curiositat que acaba de veure així. Però és curiosa. Sí. Tu creus que l'ésser humà és l'únic ésser viu que riu? Pues no. El meu gos també se riu. Exacte, exacte. Els simis, els gossos i les rates també riuen. Ai, les rates, que por. A mi me fan risa. Són super simpàtiques. Te fan risa les rates? Sí. M'agradaria veure entrar una rata ara per ahí a veure el que fem. No, per favor, no, per favor, perquè entonces sí que se río de la situació. Pues sí, seria ben còmica veure la Vicky dalt de la caïra. No! Pues tots sabem que la risa és molt important i per això existeixen tècniques, no? O cursos, o com està Sí, la cosa? existeix la risoteràpia, que s'utilitza per a moltes vegades com a teràpia, inclús per a persones que estan malaltes, que pateixen algun tipus d'enfermetat, com pot ser una depressió. Clar, clar, clar. Nosaltres farem una sessió de risoteràpia. Que no feia risa. Bueno, és que Enric és molt exquisit per aquestes coses. Jo sí que em vaig riure. I la veritat és que t'ho passes molt bé. Si teniu l'oportunitat alguna vegada d'anar a un curs de risoteràpia, jo us ho aconselle. Oh, puida. Exacte. L'heu entès? Pues d'això era el curs de risoteràpia. I també, quan diguem risa, ho podem relacionar amb optimisme. I per optimisme, la cançó que tenim ara a continuació, que és de Jarabe de Palo, que a mi m'agrada molt i espero que a vosaltres també. Bonito, todo me parece bonito. Bonita mañana,
bonito lugar, bonita la cama, qué bien se ve el mar. Bonito es el día que acaba de empezar, bonita la vida. Respira, respira, respira. Mi teléfono suena, mi pana se queja, la cosa va mal, la vida le pesa, que vivir así ya no le interesa, que seguir así no vale la pena. Se perdió el amor, se acabó la fiesta, ya no anda el motor que empuja la tierra. La vida es un chiste con triste final, futuro no existe, pero yo le digo bonito. Todo me parece bonito. Bonito. Todo me parece bonito. Bonita la paz, bonita la vida, bonito volver a nacer cada día. Bonita la verdad, no suena mentira. Bonita la amistad, bonita la risa, bonita la gente cuando hay calidad. Bonita la gente que no se arrepiente, que gana y que pierde, que habla y no miente. Bonita la gente, por eso yo digo bonito. Todo me parece bonito. Bonito, todo me parece bonito. Qué bonito que te va cuando te va bonito. Qué bonito que te va. Qué bonito que te va cuando te va bonito. Qué bonito que te va. La mañana, la casa, la samba, la tierra, la paz y la vida que pasa. Bonito, todo me parece bonito. Tu cama, tu salsa, la mancha en la espalda, tu cara, tus ganas el fin de semana. Bonita la gente que viene y que va, bonita la gente que no se detiene, bonita la gente que no tiene edad, que escucha, que entiende, que tiene y que da. Bonito porte, bonito pe, bonita la rumba, bonito José, bonita la brisa que no tiene prisa, bonito este día, respira, respira. Bonita la gente cuando es de verdad, bonita la gente que es diferente, que tiembla, que siente, que vive el presente. Bonita la gente que estuvo y no está bonito. Todo me parece bonito. Qué bonito que te va cuando te va bonito. Qué bonito que te va. Qué bonito que se está cuando se está bonito. Qué bonito que se está. Qué bonito que te va cuando te va bonito. Qué bonito que te va. Qué bonito que se está cuando se está bonito. Qué bonito que se está. Us ha agradat la cançó, xics? Molt bonica. Oh, oh, Enric, mira, Enric, podries cantar-nos una cançó sobre la risa, no? Estàs cantant-la antes. Xudes. Vale, va. Va, comença. Vale, Enric. Es el tren de la risa, Ja, ja, es la moto del amor, rum, rum. Es el tren de la fantasía, es el tren de la ilusión. Xuxu. Bien. Estava cantant amb els xiquets, l'escola d'estiu. Estava molt guai. Que bé, mos ho vam passar. Sí, molt bé. A veure si l'any que ve estem ahí a tope, també. Però bé, xiquets i xiquetes, Vicky i Enric, sabeu que el este divendres són carnestoltes? ¡Qué guay! Que guai. Vos en recordeu quan éreu menuts?
Quina il·lusió que teníem perquè Molta. arribara a Carnestoltes. Que no n'hi havia col·le per la vesprada, i mos n'anàvem. Això és el millor. Correguent, a migdia, quan acabava el col·le, a dinar i a disfressar-te, correguent. Això disfressa El que... meu millor disfraç ha sigut de Teru. Jo és que ja anava marcant tendència. No, en sèrio, quin ha sigut el teu millor disfraç? O el que recordes amb més gràcia? No sé. Oye, i tu, Vicky? Buf, molts. N'he tingut molts. De fet, ara de falles... N'he tinc més, el que passa que el que més m'agrada de sempre De és... sevillana. Efectivament. Mira con la con... Marcha, queremos, marcha. I entonces te volem este divendres, esta de sevillana? No crec. Chica, ja m'havia emocionat. Pues el disfraç que més m'agradava a mi va ser uno que va fer la meva iaia, que era de fada, però és que era de superfada, perquè era com un camisó brillant i duia una capa negra, una estrella gegant, que encara el tinc. Casi con Mariola. Quasi, Mariala no porta... Fa temps que no vaig a visitar-la. Capa, però... Ahí, pues agarra el metro i ves... Necessite les ales. Ai, de veres. És que Mariola, no sé si ho saps, Vicky, viu per Ausiàs Marc, per Montesol, però has d'agarrar el metro i després té que vindre ella per tu. Mare de Déu, que Clar, complicat. perquè és que viuen dalt d'un arbre i és molt complicat a pujar hasta ahí. Entonces, clar. Mariola igual sí que va a Carnestoltes disfressada d'algun xiquet, en compte de fada va disfressada de xiquet i no sabeu qui és. És que ja és molt pillo. Sí, ja és molt pillo. Sí. I Enric, antes estaves comentant que sabies com va néixer això de Carnestoltes, veritat? Sí. A veure, conta'm un poc de què va. Hi havia un rei, el rei Carnestoltes, o també conegut com el rei de la festa o el rei del carnaval, que era un personatge fictici, carnavalesc, el qual és el centre de les festes. Cada any apareix al dissabte, sota l'aparença d'un animal o d'una persona. Llig el pregó i qual s'inaugura la celebració. En el pregó, el rei dona permís per a passar-ho bé sense limitacions. Ui, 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 ui. En el moment de ballar i desfilar disfressat. Però el caos i la botxeria només duren fins al dimarts. Soles fins al dimarts, Soles. Mare de Aquest Déu, dia, la gent s'adona que tant desordre no és bo. En un judici, el rei és declarat culpable i el condemnen a mort. Clar, és que... Després de llegir el testament, es crema en públic. A partir de la mitjanit del dimarts, acaba la festa i comença la quaresma. Llavors, Carnestoltes significa, diguem, que l'inici de la quaresma, no? Sí. És com, antes de tot això que hem de fer... Disfrutar. Exacte. Molt bé, sí. Però ja veurem amb els xiquets disfressats este divendres i també alguns majors el dissabte. No? Sí. Ell, la cabalgata del ninot. Clar. Panina, ja te tenim a tu, Teru. Bé, doncs, si voleu us contar alguna endevinalla que té per així preparar. Endevinalla. A veurem, quina? Esta. Tinc la panxa buida i me la lliguen amb cordes i em posi a cantar si algú me les toca, les cordes. Guitarra. Oye, seràs listo? Ja ho Molt sé. bé, Enric, molt bé. I tu tens alguna per contar, Vicky? Jo? Sí, per així alguna tinc. A veure, va, tria la més xula, la més difícil, la més rebuscar. Perquè Enric no la sàpiga. Que és molt listo. Què? El que vulguis. A la orilla del mar estoy, y sin mí no hay amor. Soy la primera en el misterio y no existo en el dolor. ¿Qué es? Oye, ¿Qué es? a la orilla del mar estoy. A veure, repit. Y sin Please? mí no La hay torné a amor. repetir. Sí, please. A la orilla del mar estoy, y sin mí no hay amor. Soy la primera en el misterio y no existo en el dolor. Diu Felipe que és la ola, però... Mua. Como una ola. No. Així hem d'estar... Així és que esta endevinalla és per a tindre-la escrita davant, perquè s'heu de fixar en el que diu. A la orilla del mar estoy sin mí. No, a la orilla del mar estoy y sin mí no hay amor. Soy primera en el misterio y no existo en el dolor. La letra M.
Mamá. És difícil esta, Qué difícil. Esta ha sigut complicada. Jo me la sabia. Sí, claro. Segur. Per això l'has dit. Vale, va, Enric, tens alguna tu? Per la última. Encara que no sóc trompeta, jo sona igual que si ho fora. I no sóc cap escopeta, encara que tinc 2 canons. Estàs graciosa. Sí? Sí. Tu no te la saps. Me fa risa. Yo sí. Ah, jo sí. Ah, clar, estàs veient en el paper. Mentira. Què és, Vicky? El nas. Sí, lo dels 2 canons m'ha fet gràcia. Està graciós, sí. Ah, vale. Bé, papayonetes. Fins així el programa d'avui. Què tal? Vos heu rist, no? Jo crec... A veuràs. A mi aquell home em fa un poc de risa. Què tal si me conta algo? Tomàs, vine. Tenim 2 minuts, eh? Així tenim el col·lega Tomàs, que de quan en quan ve a la ràdio i ens ha dit unes quantes coses que, bueno... Hola, Tomàs. Hola. Saluda. Senta't per on pugues. Però si no t'aixa... No sé si te sent. A veure, ara Felipe te dirà algo. Eixa mateixa. Felipe, dime algo para que me riga. Hola, Tomàs, com estàs? A veure, ara sí, ara sí. T'ha agradat el programa d'avui, eh? A mi m'ha encantat, sobretot, a més de que sou molt divertits. Ai, gràcies. No, de res, dona, això ara després t'ho cobraré. Això també és risa, eh? Clar. I contagiosa. Ah, sí, la risa contagiosa és la millor. M'ha agradat molt quan heu parlat sobre lo de Carnestoltes, perquè m'ha recordat de quan jo era xicotet. Clar. Així ha disfressat. Quants anys fa? Molts. Això, pues, No, se diu. No, jo t'ho contaré. O más. O más, oh, Felipe. Els dinosaures encara no existien. Ah, pues te conserves bé. Sí, clar. Tens per bon això- color de pell. No, vaig al metge per això. Ai, te rius molt, A que també. me conserve. I te rius. Sí, sobretot el meu cognom és Sardina en lata. Bueno, ara parlant en sèrio. És un programa molt ameno, esteu fent-lo molt bé. Gràcies. Avui heu tratat sobre la risa, i la risa és molt bonico però molt serio, Exacte. perquè és igual que besar-se i abraçar-se. A més, jo tinc un lema: un somriure no costa res de donar i fa molt feliç a la persona que el rep. Molt Que bonic. correcte. Està bé? És molt ric, sí. Bé, doncs fins així el programa d'avui i la setmana que ve parlarem sobre la dona, que és el dia 8 de març, i ja anirem dient cosetes per les xarxes socials. Adeu! Adeu, papayonetes.